És molt d'agrair que hi hagi gent que estigui investigant, que hi hagi gent que li agradi tractar aquesta malaltia. Jo, almenys, quan a mi em va passar, em sentia molt agraïda que hi hagués gent que li agradés això, que hi hagués infermeres, metges, investigadors. Em vaig sentir molt recolzada. La investigació és fonamental per avançar en la lluita contra el càncer. Sense investigació no podem avançar. Bueno, totes les malalties et porten a un extrem de lluita, d'esperança. Surt de tu o algo que no sabies que no hi era si no és per la malaltia. Jo crec que sense la malaltia no m'hagués descobert un munt de coses que he descobert de mi mateixa. Quan et donen la notícia de que tens càncer, o quan tens un familiar que tens càncer, la primera cosa que has de pensar és que has d'intentar tenir una visió positiva. Per mi, haver passat un càncer ha sigut una oportunitat, d'alguna manera, de posar en pràctica coses que jo, per mi, eren teòriques. No? De cop ha sigut aquesta possibilitat de fer-les reals, de que les meves prioritats canvin i sobretot d'aprendre a cuidar-me i aprendre a no fer-me mal a mi mateixa. No? La possibilitat d'aprendre a viure. Pues un concierto como Veus de la Esperanza puede aportar la ocasión a que el público pague una entrada, disfrute de ver a profesionales haciendo su trabajo bien y luego ayudar a que la investigación pues tenga fondos ahora que tenemos tanto problema institucional. Participad de cualquier forma que podáis, o viniendo al concierto a acompañarnos, a disfrutar de esa noche, o aportando vuestro grano de arena con cualquier donativo que podáis hacer, porque toda ayuda es bienvenida, agradecida y servirá para algo. Jaume Aragall, Montserrat Martí, Carlos Cosías, Maribel Ortega, Maria Miró i d'altres seran les veus per l'esperança. Segona edició del concert benèfic d'ajuda a la investigació contra el càncer de l'Hospital Clínic. Dia 24 de novembre a l'Auditori de Barcelona.